Diuen que el menjar entra per la vista i potser a Instagram en trobem el millor exemple. I és que cada cop són més els usuaris que comparteixen fotografies del plat que estan a punt de menjar o d'aquell que tant han gaudit. Hi ha qui ha creat perfils especialitzats en aquest tipus de fotografies, com el David i el Martí. Bueno, perquè sempre m'ha agradat molt l'Instagram, era addicte, i també anar a menjar fora, i vaig pensar doncs, que el millor era combinar-ho. Cada cop hi ha més gent, jo crec, que penja fotos de menjar i tal, per la facilitat que et dona l'Instagram, que estàs a qualsevol lloc, en un moment pots fer una foto i penjar-la. I perquè també cada cop hi ha més afició, això que dèiem foodie, que s'ha ficat ara com de moda. Els foodies són aficionats a la gastronomia, que busquen descobrir nous restaurants i donar-los a conèixer als seus seguidors. Ho fan publicant-los sota etiquetes com Foodporn, que supera els 37 milions d'imatges a tot el món i que recull fotografies que pretenen convertir el menjar en objectes de luxúria. També hi ha hashtags locals, com BSN Delicatessen. El va proposar el Martí, que es dedica a seleccionar les millors fotografies. Ja n'hi ha 11.000 d'etiquetades i cada cop més usuaris s'animen a fer-la servir. Que la gent ha vist que és molt fàcil compartir una foto d'allò que estàs menjant i per tant tothom ho fa. I a més doncs, que també queda estètic el menjar, jo crec. I han vist aquesta gràcia, que no només és el gust al paladar, sinó que també és la imatge que té. Comptes com aquest han creat una xarxa de mans del bon menjar, que recomanen i reben consells de locals a descobrir per tota la ciutat. Sí, segueixo altra gent i sí que em serveix molt per buscar llocs que no conec i veure el que donen abans d'anar, no? Els amants de la gastronomia estan de sort aquests dies, ja que poden tastar i fotografiar el millor de la ciutat al Mercat de Mercats i conèixer i aprendre dels millors cuiners del món al Fòrum Gastronòmic que se celebra a la Fira de Barcelona del 20 al 23 d'octubre.